Hola! La setmana passada vau estar treballant el capítol 3 i part dels seus problemes, i per aquesta setmana hem programat que treballéssiu el capítol 4 i acabéssiu els problemes del capítol 3. Per tal de millorar la comunicació i facilitar una mica aquesta transferència de continguts del professorat cap a vosaltres, hem decidit compartir aquest vídeo resum del capítol 3, el que parla de recorreguts, camins i arbres generadors. En aquest capítol 3 hem vist 3 famílies d'algorismes. Algorismes que ens permeten explorar tot el graf. Algorismes que ens permeten l'obtenció de camins òptims. I finalment, uns algorismes que ens permeten determinar quins són els arbres generadors. En quant als algorismes d'exploració, fixeu-vos que un graf ens permet simular diferents escenaris. Ja pot ser un laberint, carreteres, aerolínies, etc. De manera que aquests tipus d'algorismes ens permeten explorar tot el graf. En el cas que el graf ens representi un laberint, doncs ens permetria explorar tot el laberint i així trobar el node sortida. Si cadascun dels nodes ens representa una intersecció o quelcom, doncs acabaríem trobant la sortida. Fixeu-vos que als algorismes d'exploració de graf, inicialment nosaltres només coneixem el node, el punt on estem. A mesura que iterem els diferents algorismes, anem explorant el nostre graf, fins que, finalment, coneixem com és tot el graf o tot el laberint i ens permet trobar la sortida. En el capítol 3 heu vist 2 tipus d'algorismes. El primer algorisme que vam veure va ser el Breadth First Search, BFS, o també conegut com amplada prioritària, i el segon algorisme que vau veure va ser el Depth First Search, o profunditat prioritària. Un cop hem explorat els grafs, ara anem una mica més enllà. Anem a imaginar que el que volem és trobar els camins òptims. El camí òptim ens permet trobar un camí entre 2 nodes minimitzant el cost. Minimitzant el cost total, de manera que ara cada aresta tindrà un cost associat. Aquest cost és aquest valor sencer que tenim al costat de les arestes. El cost tant pot representar temps, diners, quilòmetres, etc. El que nosaltres vulguem minimitzar. De manera que si volem trobar, per exemple, el camí per anar de la ciutat A a la ciutat M, podem utilitzar l'algorisme de Dijkstra. L'algorisme de Dijkstra ens anirà explorant el graf seguint el camí de cost òptim. En aquest cas, l'algorisme de Dijkstra ens diu que per anar de A fins a M el cost mínim és de 14, ja siguin quilòmetres, diners o temps, i la ruta és seguir els nodes A, B, D, F, H, J, K, L, M. Sí? Dijkstra tant el podeu utilitzar en grafs simètrics com en grafs dirigits. Això és important tenir-ho present. Per l'altra banda, també hi ha algorismes que ens permeten trobar el cost del camí òptim entre totes les parelles de vèrtex. En aquest cas és l'algorisme de Floyd. Això el que es permet és definir una matriu on en les files i a les columnes tenim les ciutats. Per exemple, en aquest cas d'aquí tenim 3 ciutats, A, B i C. I cadascuna de les cel·les ens està indicant quin és el cost òptim per anar de la ciutat A a la ciutat B, o per anar de la ciutat A a la ciutat C.
Si mantenim totes les iteracions en memòria, aleshores nosaltres serem capaços de recuperar el camí de totes les parelles dels vèrtexs, per anar de l'A a la B, de la A a la C, de la C a la B, de la B a la A. És important tenir present que aquest algoritme tant funciona amb grafs dirigits com amb grafs simètrics i pot utilitzar costos positius i negatius. Ja, finalment, l'última família d'algoritmes que hem vist ha sigut el dels arbres generadors. Aquests algoritmes permeten, a partir d'un graf, trobar un subgraf, on la suma dels costos de les arestes sigui la mínima possible. Aquest subgraf serà un graf acíclic, és a dir, un arbre, no pot contenir cap circuit. De manera que els algoritmes ens permeten minimitzar el cost mantenint tots els nodes accessibles entre ells o connectats. Per utilitzar l'algoritme de Kruskal, per determinar els arbres generadors òptims, podem utilitzar dos algoritmes, o bé l'algoritme de Kruskal o bé l'algoritme de Prim. Nosaltres només hem vist l'algoritme de Kruskal. L'algoritme de Prim no l'hem vist, però està bé saber que tant Kruskal com Prim ens permeten obtenir l'arbre generador òptim. En aquest cas d'aquí, en aquest graf, el mateix que hem utilitzat en el Dijkstra, veiem que l'arbre generador òptim té un cost de 32 i està format per les arestes BD, EI, HJ, JK, LM, KL, FH, DF i BE. D'acord? Totes aquestes d'aquí. És molt important que tingueu present que pot existir més d'un arbre generador òptim. I aquest el podem obtenir canviant l'ordre en què s'ordenen les arestes que tenen el mateix pes. Per exemple, fixeu-vos que en lloc d'haver agafat l'aresta LN, haguéssim pogut agafar l'aresta que va de M fins a N. Haguéssim obtingut un altre arbre generador, però els dos haguessin sigut d'exactament el mateix pes. Aleshores, ja per resumir finalment, què hem vist? Algoritmes d'exploració, dos tipus d'algoritmes, BFS i DFS. Important, en el BFS, si el graf no conté pesos, aleshores podeu utilitzar el BFS per calcular la distància mínima d'un vèrtex a un altre. Fixeu-vos, aquí, si utilitzem el BFS a partir del node A, veiem que el cost mínim per anar de A fins a E és de 2. Són el corresponent a les etiquetes, que anem incrementant nosaltres en cadascun dels passos d'iteració de l'algoritme del BFS. Els altres algoritmes que hem vist han sigut els algoritmes per obtenir camins òptims. Dijkstra i Floyd. Amb Dijkstra trobem el camí òptim entre dos nodes. Aquest algoritme pot utilitzar grafs simètrics i dirigits, però no accepta pesos negatius. Mentre que Floyd pot utilitzar grafs simètrics dirigits i accepta tant pesos positius com negatius. Important, recordeu que amb Floyd, si mantenim totes les iteracions de les matrius en memòria, serem capaços de recuperar tots els camins òptims, totes les rutes. I ja, finalment, hem vist el tercer tipus d'algoritmes que ens permeten determinar arbres generadors. Els algoritmes que hem presentat i conegut són Kruskal i Prim. Només hem vist Kruskal, l'algoritme només hem vist Kruskal, però també heu de saber que Prim us permet obtenir arbres generadors òptims. Interessant saber que al fer DFS, BFS o Dijkstra, a partir d'un vèrtex s'obté un arbre generador, però que aquest no necessàriament és l'òptim.
Fixeu-vos, això és molt fàcil. Us agafeu un graf, apliqueu un DFS o apliqueu un BFS i veureu que construireu tot un arbre. Ja veureu que anireu trobant l'arbre. Però aquest, evidentment, no té per què ser l'òptim, perquè tant DFS com BFS s'utilitza per graf sense costos, i en Dijkstra només trobareu l'arbre generador si s'accedeix a tots els nodes, obtenint l'arbre de distàncies mínimes a partir del node origen. Sí? Doncs molt bé, fins aquí teniu el resum del capítol 3 i intentarem anar afegint altres vídeos per fer més aclaracions. Vinga, que vagi molt bé el confinament. Adeu!